Avui barrejarem les matemàtiques i l'art, a veure què passa. Si espiem aquesta imatge, veurem que aquí hi ha ocells de color blanc i aquí de color blau. I és un patró que es va repetint, sense quedar cap espai en blanc ni en buit. El mateix passa amb altres figures com aquestes, un home i un altre. Aquí tenim unes sargantanes. Si observem bé, podem veure certs patrons en aquestes figures. Tenim uns peixos de colors diferents. Aquest d'aquí va ser Escher, un artista holandès que va barrejar les matemàtiques i la ciència per crear aquestes magnífiques obres d'art basades en la simetria i els moviments de rotació. Doncs estem parlant de tessel·les. Les tessel·les són regularitats, és a dir, patrons de figures que cobreixen normalment la superfície d'un pla. Fan de manera total. Això vol dir que no queden espais buits entre les figures i que tampoc es sobreposen aquestes figures. Poden seguir diversos moviments de rotació, de translació, però mai queden espais buits entre les figures. Peix, ocells, més ocells, sargantanes, ocells i peixos, parpallols. N'hi ha infinites. Un genet amb el seu cavall, ocells i peixos. Doncs ara intentarem fer les nostres pròpies tessel·les. Nosaltres farem la nostra tessel·la a partir d'un triangle equilàter. Faig la mida que em sembla corresponent i creo el meu triangle. Un triangle, com molt bé us dic, equilàter. Ara només em calen els 3 punts. Aquí el meu triangle equilàter. Ara l'hauré de retallar amb unes tisores. Ara li donaré una forma a la meva tessel·la. Faré una panxa, així. És important que arribi fins al vèrtex del triangle equilàter i ho retallaré. Seguidament enganxaré amb escotx aquesta part de la meva figura en un costat. És important que no quedi cap espai entre les parts enganxades. I després hi faré un dibuix o quelcom per recordar-me que aquesta és la cara que jo utilitzo. Seguidament prenem un full i començarem a fer el nostre dibuix. La nostra tessel·la. És important iniciar-ho per aquest punt i fer la nostra figura, que es vagi repetint i vagi fent el patró que nosaltres volem. Fem un moviment de rotació. Veiem que encaixa i dibuixem tota la figura. A partir de la nostra figura ens ha sortit un gran hexàgon perquè té 6 costats. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 costats i 6 vèrtexs. I així ho anirem fent repetidament. Una vegada hem omplert el full, podem començar a fer-hi dibuixos. Per exemple, aquí dibuixo uns ocells. Jo pinto perquè el color m'ajudi a identificar les meves formes. Doncs així és com ha quedat la meva tessel·la. Si veiem, el patró és el mateix. Segueix l'hexàgon original. Hem de fer molt apolit
de no enganyar-nos, perquè aquí hem girat l'hexàgon i no ens queda una tessel·la com a tal. Sí que la veiem en aquests 3 hexàgons d'aquí. I així podríem continuar fins a omplir tot el full. Doncs espero que feu moltes tessel·les i que gaudiu molt. Adéu!